O meu nome é Uriel Melo, sou geógrafo, sou professor da Universidade Autónoma de Barcelona e membro da secció de Filosofia e Ciències Socials de l'Institut. En el debat de l'ampliació de l'aeroport del Prat, de fet, caldrien tres principis. Caldria un principi de, com diu, de temps, un principi de rigor i un principi de prudència. El temps es deriva de tenir en compte els canvis molt aguts que estan havent-hi en aquest moment en el transport aeri. No és clar quin futur tindrà aquest sector en un context d'emergència climàtica i també de crisi pel que fa als combustibles. El temps també és necessari en un moment en què són moltes les ciutats europees que estan pensant i repensant què hauran de fer amb els seus aeroports. Per exemple, no? la decisió que s'ha pres sobre l'ampliació de l'aeroport de París, o el debat que hi ha sobre l'aeroport de Heathrow. No? Una altra qüestió que és important respecte al temps també és pensar quin és l'efecte que podran tenir aquests moviments com el flight shame o el staying grounded, no? aquests moviments que afecten més aviat a la renuència a volar. I finalment també seria bo donar-se temps per veure quins són els efectes que tindrà a llarg termini els canvis associats al teletreball, com s'ha vist en el període de la pandèmia. Primer factor, doncs, temps. Segon factor, rigor. No? Rigor en el debat que a vegades ens ha faltat. Rigor a l'hora d'avaluar quines són les possibilitats i també les limitacions de substituir transport aeri per altres mitjans. És veritat que podríem substituir bona part dels vols a curta i a mitjana distància, per exemple, per enllaços ferroviaris? I també rigor en l'avaluació ambiental i en l'avaluació econòmica. Massa sovint hem sentit parlar a molts que parlen sense tenir prou, potser, elements. I finalment ens cal prudència. Per què prudència? Ens cal la prudència de veure cap a quin model de futur volem per les nostres ciutats. També prudència respecte a com utilitzem els recursos públics. 1.700 milions d'euros són, si ho voleu dir així, que et diré, 11 vegades allò que l'Ajuntament de Barcelona ha dedicat als programes de rehabilitació de barris durant els últims 4 anys, i prudència també en el procés de presa de decisions, és a dir, per estar segurs de que les decisions es prenen de manera democràtica i participada. Temps, rigor i prudència és allò que ens cal en aquest debat si li volem donar uns resultats fructífers, permanents, sostenibles i duradors.